Bueno, jo sóc infermera de psiquiatria infantil, que estem a la quarta planta. I llavors ara he decidit pujar escales, són quatre pisos, i no m'ofego. Amb la qual cosa estic contenta, però bueno, no penseu que això ho faig cada dia, però ho intento. Jo estic vivint a un 13è, no pujo 13 pisos, encara que alguna vegada ho he fet, amb descans. Però veig que, bueno, m'ho trobo bé pujant escales.